Molt bon dia. Per acord de la mesa volem fer un acte molt senzill que té un doble motiu. Per una banda, d'agraïment a les organitzacions que treballeu en l'àmbit dels drets humans, aquelles organitzacions cíviques que teniu una sensibilitat major per defensar els valors universals de pau, de justícia i evitar tragèdies que en el lloc de la humanitat s'han de produir. Actualment s'estan produint altres tragèdies en la declaració institucional i ens hem de recordar de pobles que són perseguits per la seva ètnia, per la seva condició religiosa, com poden ser el poble rohingya en aquests moments a la zona del sud-est asiàtic, o també comunitats religioses com els cristians d'Orient o altres pobles que són perseguits per això, per ser uns pobles, podríem pensar també el poble kurd. En definitiva, saber que sapigueu que les Corts Valencianes unànimement reafirmem cada any el nostre compromís en la defensa i el treball per els valors que són comuns a tota la humanitat. I per altra banda, un minut de record per a no oblidar que la humanitat és capaç de fer les coses més meravelloses del món, però també les coses més cruels i més inhumanes que s'estan produint. I en aquest sentit, reafirmar la nostra visió, la nostra posició en la defensa dels valors universals. Les Nacions Unides va declarar el dia del 27 de gener com un dia de record de l'Holocaust, en aquest cas no només del poble jueu, sinó també de la comunitat gitana, dels diferents, els que tenien diferents capacitats, de persones que havien estat perseguides per la seva orientació sexual. Afortunadament hem anat avançant molt, però encara queda molt per fer. I el treball de les entitats amb les institucions, en aquest cas les Corts Valencianes, ens obre un camí d'esperança i de lluita per a superar col·lectivament aquestes situacions que encara, per desgràcia, el món, la humanitat patim. Per tant, des d'aquest acte senzill volem fer això, un motiu d'agraïment a tots els que treballeu i que treballem des de les institucions, des dels àmbits civils, socials, entitats, i reafirmar la nostra convicció per aquests drets universals que com a valencians i valencianes en aquesta nostra comunitat intentarem impulsar i propagar. Hi ha altres situacions i que a poc crec que estem convençuts que treballant tots junts anirem superant i millor. Hem encès els 7 ciris que recorden aquells moments i ara, si mos sembla bé, farem el minut de silenci per a recordar aquells moments i a totes les víctimes que avui, encara per desgràcia, són perseguides per delictes d'odi, de xenofòbia, de racisme, i unir-nos per a que aquests fets no continuen passant i treballar conjuntament per a superar-los col·lectivament. Per tant, farem aquest minut de silenci i en record a les víctimes de l'Holocaust i de tots els microholocausts que se produeixen en la humanitat.